Hola, què tal? Benvinguts una setmana més des de l'espai cultural Canigó, aquí a Llibre de Muntanyes. Hem canviat de mes, fot 4 dies que sí, felicitàvem les festes i ja estem a febrer. Sí, noi, com passa el, com passa el temps volant. Aquesta frase, si m'haguessis dit i hagués saltat la dentadura, hagués quedat increïble, també. Que sí que el de dels capellans que parlàvem al programa anterior. Exacte. Per cert, serà el programa número 13. Ets supersticiós? No, però em fot molta ràbia tenir mala sort, eh? Jo que jugo golf, no tinc mai sort, tu. No? No tinc mai sort. I t'ho juro que si sapigués com fer venir la bona sort, no t'ho diria. T'ho vendria. Perquè, home, ha de ser un bon negoci. Com és possible, a vegades, les coses? Com és possible? A vegades, mira, no et passa mai, vas per la carretera i de cop no hi ha ningú. O ja, no, espera, ara no sé què anava a dir. Anava a dir, vas per la carretera i vols avançar, venen cotxes de cara, venen corbes i no ve ningú. Dius, això en una pel·lícula costaria fer-ho, eh? Sincronitzar els cotxes perquè només et vinguessin a les rectes, costaria, eh? Sí, sí, clar. Dius, per què cony em passa això? Sí, saps sí. Aquesta gent que diu que agafa el paraigües perquè no plogui? Amb les lleis de Murphy n'hi ha molts, així. Amb les lleis de Murphy s'hi pot combatre una mica contra la mala sort, saps? Si, per exemple, o fer veure, per exemple, jo en golf quan jugo faig veure que no m'importa que la bola vagi dintre. Tires i va, ah, molt bé. Perquè si te capfiquis, la bola ho sap. I et puteja, saps? I aquestes coses passen, eh? Sí. Tu ets supersticiós, tu, també? No. Em dona, em sembla que no. No, no, no. Però jugues a la loteria, per exemple. A vegades sí. Que hi ha aquesta gent que diu, aquest número no tocarà. Mai he triat un número. Perquè no és maco, aquest número. Mai sol triar el número, mai. Sí, o sigui, un número que sigui 666, pot tocar perfectament com el 13.584, que aquest és maco. Sí. Jo faig com molta gent. Vaig a la loteria i dic, quin vols? El que toqui, el bo. Clar, tothom diu que demanem el bo. El bo, clar, clar. El bo. I la gent que quin és el bo? Clar. I la gent que se'n va a aquestes loteries que toca més? Toca més, no perquè tinguin sort, no. Perquè tenen més números, no? Bueno, això havia passat amb alguna d'aquest país. I alguna no? del centre de Madrid, també, que hi vaig estar exacte, fa poc. Exacte. Llavors, dius, hòstia, dius, no va així, això. No va així, això. Suposo que la loteria, com que hi ha molta bogeria, hi ha moltes participacions i toquen els veïns i això, doncs hi ha aquella eufòria col·lectiva que no té una travessa. Tu toca una travessa de, ho he dit bé, quiniela, travessa, sí, es pot dir quiniela. Una quiniela, una travessa que et toca de 300.000 milions d'euros, que ara sabeu que no estan, eh, ja. Això no és res. Doncs clar, tu et toca i el veí no, llavors el veí l'imprenya. I si et toca i després resulta que el número no hi és, com va passar amb una loteria ara aquest Nadal a no sé on, a Terrassa o Sabadell, no fotis, que havien una associació de veïns, havien vengut més butlletes que números tenien. Ah. I clar, un pilot de gent, i el premiat van anar a la loteria, van dir no. Hosti. D'aquest de loteria no paguem més perquè hi ha molts més números venuts. I ara què? Que no, sembla ser que l'associació de veïns se'n fa càrrec. Però diu d'on trobaran els clés. Sort que no era la grossa, ara. Era un deu ser premi... un duro per passeta. Sí, sembla que era algo així, uns 70 o 100 euros per butlleta. Clar, però clar, clar, vull dir, clar, imagina't, clar, perquè això ha passat, que et toca un premi important i que et diguin... No, i més això i més, és sort, eh? I a més, si ja ho has dit als veïns, saps què vull dir? Això, encara més, si surts allà amb la cava... Has fet el grup de WhatsApp amb el rondel semisec i ja... Que... Això també m'ha sempre entès. Com és que surt allà a fotre't el d'allò quan t'ha tocat... 50 euros. Vull dir, això és com anunciar pel Facebook que te'n vas de vacances 15 dies. A la tarda hi tens gent fotent-te la mudança de casa, sí, sense haver-los avisat. Jo sempre ho penjo a passat, a toro sí, passat. Jo també. Em diu, és igual, la gent sap on t'has anat, sí, però és igual. Jo quan sóc a casa és quan faig allà on t'he anat. Però mai... I una vegada, saps què vaig fer? Jo havia de tenir paletes a casa i vivia a Sabadell i no els coneixia els paletes. Vaig deixar 3 diplomes falsos sobre la taula de menció honorífica dels marines americans, servei secret, i un dia una senyora a l'escala em va preguntar, perdoni, perquè dic, això transcendirà, ja ho veuràs, eh? I una senyora un dia a l'escala em va preguntar, escolti, vostè de què treballa? Dic, senyora, si li digués l'hauria de matar, no li puc dir. En Patrick Raden Caffey, Kefi. Kèfir? L'imperi del dolor, la història secreta d'una dinastia, de la dinastia Sackler. És una família més riques del món, coneguda per fer donacions importants a moltes entitats. Sí, clar, perquè tenia... Està bé això, no? Sí, és maco, eh? Clar, sí, això és molt típic, quan tens molts calés. Ensenyo el llibre perquè si no em vegués se m'enfada. Bueno, doncs, aquesta imatge, des d'aquí, des de Muntanya de Llibres, tornarem la setmana que ve. Això no s'ho mirarà ningú. Vaig tirant jo. Adéu. Adéu, Quim, vagi bé. Adéu.